És allà a la porta. Diables meus, veniu aquí. Diables meus, tropa infernal, aneu, escampa el mal. Guerra eterna contra el cel, destruïm a Sant Miquel i el seu exèrcit celestial. Ho dic jo i nostra Luzbel, per l'infern volem la glòria, aconseguim la victòria contra les tropes del cel. El cornetí del judici em sembla que ara el sento, és senyal que toca brega i és quelcom que no lamento. Per fi s'ha acabat l'espera, porteu-me ànimes a l'infern, que cremi un foc etern i que bolli la caldera. Ja ha arribat doncs el moment que arreu sentin el senyal, donarem gran escarment, toqueu ben fort el tabal. Més, més, prou. Amb el so d'aquest tambor ja tremolen allà el cel, els àngels i Sant Miquel, de qui en sento la remor. I si tant m'aneu tocar i de guerra no en veiem, per a millor triomfar, a Degolla tocarem. A tu t'anomeno capità, capità d'aquesta tropa, que la guerra avançarà. Aneu, tempteu i enganyeu, l'home ens ha de seguir, però abans haurem de batallar contra l'arcàngel diví. La nostra fita és obtenir una victòria completa. El maligne guanyarà, però caldrà estar ben alerta. Alerta! Com vos maneu, Llucifer, preparem llances de foc i donant-me gran poder cremarem tot aquest lloc. La victòria és ben segura, guanyarem aquesta guerra. Les tenebres tornaran, pugem doncs cap a la terra.
Jo sóc el primer borró, porto la porra preparada, que l'infern ha estat forjada per nostra revolució. Sí, àngels del cel diví, jo conec la vostra fi. A l'infern tenim una olla per tota la vostra colla. A la venda correguda anireu tots a petar. Als gavatxos el veu mala, el seu dia vam llançar. Josefé, nostra excel·lència, no cal que tingueu paciència. Ningú en serà lliurat, per petit que sigui el pecat. I aponem-nos, una cosa és ben certa. Que el cel trobareu tancat, i més val que feu maldat. Que l'infern la porta és oberta, foc i fum, per cel i terra. Per vos, Lucifè gloriós, guanyarem aquesta guerra si no ens falten els tambors. Els tambors no us faltaran, ni tampoc aquests diablots, que amb la seva xerrameca us reciten els versots. Que no descanso i al llit resto desvetllat. Aquest tema em neguiteja i em té sempre preocupat. A vosaltres no us molesta el panorama actual? Cago en redeu, costa tant ser un català normal. Recordo aquell 1 d'octubre que ho vam tenir a tocar. Ningú ens feia un xic d'ombra. Va sortir sí i vam guanyar. Amb la seva prepotència van venir molts de l'oest, uns piolins molt fills de puta, uns goril·les cap de llest. Vora 7 anys han passat del referèndum de broma. La desconfiança ha crescut de Portbou a Ulldecona. Resumint-ho, conclusió, per si encara no s'ha entès, de tot el que prometien, els de sempre no han fet res. El procés avui s'enfonsa i a Catalunya perilla el català i la independència quan governi aquest de l'illa. Ha guanyat les eleccions el socialista podrit, espanyol i periquito i amb cara de peix pollit. Ha pactat amb Esquerra una colla de botiflers que li donen el poder i aquí no ha passat res. La ultradreta arreu s'escampa i el racisme és ben present. Com no canviï la cosa, ho tenim molt malament. Els d'Aliança i els de Vox critiquen la immigració, però després tothom festeja si guanya la selecció. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, i a les pròximes eleccions segur que no votaré. Josifè, desconec si és un mal d'ull o els efectes de la lluna, el que passa sempre als bars del poble de la Llaguna.
que la Maria a la pansa, orígens momo paisà, han patit el malefici del que us vinc a parlar. Es separen les parelles que han muntat l'establiment. Aquesta història es repeteix i sempre acaba malament. Com la Gisela i el Manso, en una setmana la tia va fer perdre la paciència a l'home i la concurrència amb la seva simpatia. Després de tancar i marxar, coneixeu tots la notícia, van agafar la pansa, la codícia i l'avarícia. Però el local té esperit propi, que he atrevit canviar-li el nom. La parella també es trenca i acaba com sap tothom. Aquest antro quan molava, funcionava de primera, era quan ho portava la Lourdes, us heu adonat? Soltera. Un altre exemple, Cal Pepus, un espai degustació, anomenat Orígens, va durar gaire? Doncs no. Botiga de tota mena i negocis encoberts, embotits d'artesania o una sala de concerts. La mestressa es passejava alegrement per la barra i el tranquil·lo sols pensava en tocar-se la guitarra. El relleu d'aquest tinglado, ben rumiat, fet amb desgana, ha estat un nou restaurant de cuina napolitana. Aquí li passa pel cap muntar un negoci amb l'exdona, si mon fill, que té 4 anys, ja sap que la idea no és bona. Sort va tindre aquest d'en Salvio, que la sòcia va marxar. L'atenció al client de pena, però finalment es va arreglar. I ja veurem què passarà amb qui ha agafat els porrons. Esperem que no es separin i tinguem més culebrons. El meu consell del dia, perquè a la nit sempre ronco, és que si vols obrir un bar que funcioni, siguis conco. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Si vols que et rulli el xiringo, sempre és millor si ets solter. Lucifer, a la llacuna tenim personatges singulars, gent bonica, vella o jove, i els qui semblen uns senglars. No hi ha un que no envelleix i es manté com una flor, a l'infame pas del temps rejuvenit que fa por. Us presento aquest artista. És per mi un gran orgull parlar-vos del gran secret del Toni Palau Montull. És un paio interessant que sempre m'ha caigut bé. No sabria dir el motiu, sí que el sé, però no el diré. Hi ha qui podria pensar que el misteri és degut a beure oli dos temps a granel amb un embut, o respirar el fum dels cotxes tot tancat al seu taller, o menjar-se uns espaguetis amb benzina de primer. Doncs no, us equivoqueu. Escolteu-me atentament, que us explico com s'ho manega el Jordi Hurtado, ja conec. El seu secret és el kèfir, una substància lletosa, bacteriana i nutritiva, com el que tinc dins la bossa. Cada dia al dematí l'alimenta amb lleteta, encabat en fot un glob
i ja és fort com un atleta. La fita és reproduir aquest elixir, font de vida que regala coneguts i a la família que està avorrida. Si en volguéssiu, demaneu-li. Va molt bé per les mamelles. En té tant i en quantitats que li surt per les orelles. Segur que molts en voleu, el kèfir per no envellir. Si en voleu amb més grumoll, ja ho sabeu, digueu-m'ho a mi. Diable sóc d'aquest ball i jo en sóc bon testimoni. Antoni Palau ha pactat per ser jove amb el dimoni. Gaire més temps, doncs no tindria perdó no dedicar-li un vers a la gent de la comissió. Aquesta colla motivada, superbonica i molt guai, la coordina el Valiente com si fos el seu esplai. Ja fa dies que ho manega amb il·lusió i decidit, amb els quatre que el suporten i la cap del seu partit. Hi ha la filla del Sebastià, que és actriu i viu al camp, i el seu nòvio amb barba i gorra, que em recorda el Forrest Gump. En Marc Poc, el bateria, acompanyat de l'amic, superguapot i simpàtic, amb nom exòtic, en Yannick. És molt enrotllat i sobrat, i una miqueta cregut. Tu si el veus li dones les gràcies per haver-lo conegut. La Mariona i la Sònia, dijòqueis ocasionals, o et posen una cervesa o et porten les xarxes socials. Elles són les responsables que a forces publicacions a l'Instagram no es respecti un català normatiu, collons. Let's go, only babies, i se vienen cositas. Aneu massa d'enrotllades amb merdetes modernites. Què són aquestes confiances? Els diables ens fa la pinta que, com dieu, la FM és només per la vostra quinta. Demanem a la Piparra que pel 2025 no es pixi a les tradicions amb el puto Halloween. Tu dedica't a lo teu, que són els nens i de curar, i no ens vinguis amb invents del folklore americà. També hi ha el Ramonet. Mira, Ramon, t'apreciem. Com que no toques els ous, avui et respectarem. Només comentar-te, amic, que el castell podries pujar i la bandera de Costa Rica ja la podries despenjar, que la trobada gegantera fa molts dies que es va acabar. Hi ha l'artista del Tablao, que és molt cachondo el cabron, és el germà del lampista Oriol Heavy Bolsón. En Sergi és una estrella, allà on curra el tracatrà. Et canta o talla pernil si vas un dia a sopar. Ell també en forma part de l'equip, com altra gent, que treballen per la festa de franc i altruistament. Aportant com novetats, i dir-ho no em fa vergonya, això del pregó de dissabte que sembla un cac del Polònia. O també el dinar de la plaça, que és una bona pensada. Ara, tothom sap que és un plagi
del Festa al dinar d'Igualada. Enguany, però, ho petareu amb els figaflors i els seus temes. Que no s'acabi, Diable, o la Marina té morenes. Podríeu recuperar el ball de gala amb fanalet. La plaça feia molt goig amb colors de tort i a dret. O fer un concurs de truites patrocinat per Ous Albet, que el berenar a la cuitora abans de veure el partidet. Se'ls hi ha de reconèixer a les companyes i companys que fan bé la seva tasca i enguany celebren 5 anys. Per molts mesos desitgem de feina i estar a la barra, sort de Valtros, a la resta només li agrada la farra. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré, l'Albert i els seus valientes per molts anys hi puguin ser. Lucifer, un any més analitzem el preuat opi del poble, el que tapa les desgràcies d'un món inaguantable. A mi em toca repassar les notícies del futbol. Enguany foten trempera com el delegat, l'Oriol. De president, el Tecla, i la dona, que és la Fina, coneguda popularment els Diables com Teclina. Per fi heu guanyat un títol fent la feina a última hora, i això que molts socis a mitja part ja eren fora. No hi esteu acostumats a celebrar i presumir, però a mi el que em fot catxondo, collons, és poder ascendir. Vigileu els d'allà fora, la tribuna davant del bar. Després d'unes 10 cerveses, no pareu de vacilar. Que sí, que ja ho sabem, vosaltres ho fèieu millor. Farem com amb els tontos i us donarem la raó. Avui els protagonistes no són pas els jugadors, són fitxatges de la Junta i en tenim de tots colors. Un exmembre de la colla s'hi ha sumat molt engrescat. És el xic de la Balbina i a futbol mai ha jugat. Està sempre disposat a donar un cop de mà, sigui al bar o fent de pinxer, sempre que el deixin fumar. Ara ve la parelleta, amb quina empenta han arribat. Una fa publicacions i l'altra va molt esverat. Se senten com a casa, vestint sempre el blanc i blau, i amb els pares dels rivals, de vegades, ja serau. La cirereta del pastís, que recent l'han operat, col·lecciona més lesions, un invàlid jubilat. Sempre explica, birra en mà, que tenia qualitat, però jugant de lateral no es sentia valorat. S'ha retirat 2 vegades, una aquí i una a Mediona. El paio té 2 plaques al seu pis de Barcelona. Ja sabeu de qui us parlo, el mitjà dels Armengol, estel·lar fitxatge estrella de la Junta del Futbol. Aquesta és la Patuleia del nostre equip estimat, fent gran feina, doncs tots tenen el seu cor arlequinat. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Pugeu ja, em cago en Déu, així tinc vers per l'any que ve.
Lucifer, jo avui us parlaré de l'Aca, l'embaucadora. No és cap tema de broma que ens posen depuradora. Van robar la maquinària i van volcar un camió. No sabem quan acabarà aquesta obra en qüestió. Fa un munt d'anys que se n'en riu. La cosa és insostenible, abocant porqueria al riu i l'aigua és imbevible. Això ja no fa gràcia. S'hi ha posat la fiscalia. S'havien permès abocar 1.000 litres de merda al dia. I no són aproximatius, 300.000 metres cúbics. Això són molts residus i segur que porten pèls púbics. Ara estan investigats. Són l'alcalde i regidor. Fins al coll ben emmerdats, renteu-vos, que això fa olor. Ara el jutjat d'Igualada vol fer una investigació per saber qui embrutava el riu del Pont de la Pudor. Allà on desemboca, no hi vagis a berenar, que de tant que baixa bruta, la triquinòsia et matarà. Amb l'aigua feta un fàstic, anys portem a la contrada, tant que no es pot ni veure, sempre bruta i emmerdada. Vigileu molt, llaconencs, morirem enverinats. Ja tinc urticària als ous entre púrins i sulfats. Si és que cada cop que em dutxo em queda la pell guarra, mai faig net amb les ladilles, els polls i alguna paparra. Si és que el sabó no fa res contra aquesta puta calç, tinc la pell més escamada que la nòvia als angonals. Ja n'hi ha prou d'aquest color negre, el color és negre. Després de rentar-me el cul, tinc l'ullet ben cuit i alegre. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Veient que tot fa aigües, millor no et dutxis, Lucifer. Lluiteu sense cap pena, ni frares ni capellans, ni aquell que diuen que els mena, detindran el nostre avanç. Calla, llengua de drac, que amb desastúcies procures enganyant ànimes pures tornaràs al teu forat. Déu tot poderós de qui renega Lucifer sortirà victoriós junt amb les tropes del cel. I entre llames i cadenes a l'infern sereu llançats, patireu terribles penes i per sempre condemnats. No t'espantis, Lucifer, que jo sempre et faré de guia i amb la meva companyia mai et desempararé. Al teu costat sempre estaré unida com a mestressa i en aquest ball de diables jo faré de diablesa perquè jo sóc la supèrbia enemiga de tu, Miquel, de Lucifer, amant i amiga i destructora del cel. Dona perversa i cruel, d'on t'has tret tanta ira? Mireu l'angelet Miquel, mireu el benet com delira, jo sóc la més altiva i el vostre poder diví del Déu a qui serveixes arriba ja a la seva fi. Sóc més forta que Sansó i a tu i a l'àngel us mataré i amb aquest ganivet curt la teva testa et llevaré. Sóc dona i saps que ho faré. Pren, Miquel, aquesta espasa celestial per la batalla. Caigui el cap de Lucifer com el blat ho fa amb la dalla. Fes-te enrere, mare Moquer,
Càstig per qui se'l mereix, perquè els vostres pecats ara seran castigats. Déu nostre Senyor, amb sa justícia divina, a tot arreu il·lumina i desterra la foscor. Diables, diables, feu foc a l'instant, esclafem a Sant Miquel o ens sortirà triomfant. Jo no puc, mi catipat, perquè les tropes de Miquel em tenen captivat amb tot el poder del cel. Lucifer, aquesta és marma. Mira't bé aquesta espasa que guiarà el teu destí. És l'espasa que traspassa i serà la teva fi. Cal que tinguis ben present que eternament sobre la terra, amb el poder de Déu omnipotent, portarà el bé i no la guerra. Llacunens, llacunenques, cridem tots en cor. Visca la llacuna i visca la festa major. Ah, benics diables colars! Gràcies al vostre desori, em veig aquí al purgatori, qui ets tots agenollats? Us heu deixat prendre un pèl per les esquadres del Miquel, i com que de culpa en teniu, m'haneu de pagar la pena, vindreu a l'infern amb mi i us comaré tots l'esquena.